gràcies, doctor Rosselló, gràcies per aquesta exposició molt sintètica, molt, molt il·lustrativa, amb molta reflexió i moltes vegades quan parlo de l'aigua i el que hem de fer amb l'aigua sempre penso que quin plaer tenim nosaltres quan obrim la xeta i ens surt aigua corrent i potable, a més, i aquests països, que aquelles imatges que tots hem vist, d'aquella gent, a vegades sembrades nens, que van amb garrafes, que van amb càntics sobre el cap, que caminen a vegades hores per anar a buscar aigua en una bassa que nosaltres segurament ni ens imaginaríem en aquella bassa. Per tant, doncs, si fem aquesta reflexió en aquests moments, doncs, de quin és el nostre panorama quant al tema de l'aigua. Si ens sembla, doncs, continuarem ara, procedirem a l'acte de lliurament dels diplomes, dels finalistes del concurs de fotos a Instagram, organitzat per l'ACA amb la col·laboració del Col·legi de Periodistes de Catalunya. Representat avui aquí per la seva degana, la senyora Neus Bonet, aquí també volem traslladar el nostre agraïment per haver-nos volgut acompanyar en aquesta taula. Així mateix, vull fer, en nom de l'ACA, un agraïment molt especial a totes les persones, siguin ciutadans, entitats o personal de la pròpia Agència Catalana de l'Aigua, que han participat activament al concurs fotogràfic a través d'Instagram i ens han ofert la possibilitat de compartir amb tothom les seves mirades, les mirades de l'aigua. Hem de dir que ens han sorprès molt positivament la gran quantitat i qualitat de les fotografies que han participat en el concurs, un total de més de 550, en una iniciativa que no era competitiva, en el sentit només de cercar el guany o el premi, sinó purament participativa i orientada a la reflexió i a la conscienciació entorn del valor de l'aigua. I vull també afegir que les mirades de l'aigua que hem transmès són que les mirades de l'aigua que ens heu transmès són plenes de substància, de contingut, de color, de bellesa artística i fins i tot de poesia. La qual cosa ens confirma que l'aigua també és emoció. Aquest és el primer any que convoquem el concurs i esperem fer-lo créixer i consolidar-lo en el futur. Sens dubte, la comunicació i les noves eines de l'era TIC són i seran cada cop més canals essencials per apropar al món tècnicament complex i feixuc de la gestió d'un bé tan vital i provat com és l'aigua. Apropar, doncs, aquesta visió al conjunt de la ciutadania. I per això necessitem provar el llenguatge entenedor del carrer, a través del poder de les mirades i de les imatges, però que no acaben les paraules. Tot seguit, llegirem el nom de cadascun dels finalistes, a qui el conseller lliurarà el diploma acreditatiu, però abans m'agradaria passar la paraula a la degana del Col·legi de Periodistes, la senyora Neus Bonet, ja que ha estat gràcies a la cooperació del propi col·legi, com deia abans, i amb la persona d'en Xavier Puig, que ens ha permès aportar el rigor, la credibilitat i qualitat requerides d'aquesta iniciativa, que per nosaltres era molt important. Senyora Bonet, com vulgui. Senyor Agustí, moltes gràcies. Honorable conseller Rull, honorable consellera Serret, alcaldes, autoritats, senyores i senyors dels carrers, nosaltres vam acceptar immediatament aquesta invitació agraint que ens hagi permès avui ser aquí, sobretot en defensa de l'aigua. En primer lloc, perquè una mica la raó de ser de la nostra feina, dels periodistes, és acostar-nos a la ciutadania, el que fa la gent, no? Que és la nostra raó de ser, és la gent a la qual, sobretot des dels mitjans públics, a la qual ens devem i a la qual servim. I aquest concurs ens ha permès veure, doncs, aquesta mirada, sobretot, més enllà de la qualitat fotogràfica, que n'hi ha molta, sobretot la mirada, com ara deia el senyor Agustí. I després, alguns dels que sou avui entre el públic m'heu sentit explicar, sóc una ferma defensora de l'estalvi d'aigua. A mi em va tocar viure a Reus abans del mini trasbassament i vam passar uns mesos molt dolents, en què aquell automatisme que tenim tots tan integrat, que és obrir una aixeta i que es produeixi aquell miracle de que et ragi l'aigua, doncs no rajava. Havies d'estar unes hores determinades a casa per emmagatzemar-la. I això era una cosa que em va marcar moltíssim. I recordo molt que el lema que en aquell moment l'Ajuntament va fer públic era l'aigua és vida, estalviem-la. I aquesta és una d'aquestes màximes que se m'ha instal·lat sempre, no? Estalviem-la. Ara mateix el doctor Barceló ens deia anem cap a una escassetat de recursos. I a mi em va tocar l'altre dia, que era el Dia Mundial de l'Aigua, donar la notícia que hi ha 650 milions de persones al món que no tenen accés a l'aigua potable, una qual cosa. Sóc aquí agraïda que m'ho hagin permès i vindré tantes vegades com sigui necessari i aniré allà on calgui, perquè l'aigua és un bé molt preuat, és un bé molt escàs i és un bé públic que hem de preservar. Per tant,
Moltíssimes gràcies. Jo crec que, a més, ens heu permès fer el que també és raó de ser dels periodistes, que és aquesta funció pedagògica, no?, d'insistir i d'explicar tantes vegades com convingui informacions que a vegades no són tan fàcils com les explica en aquest domini el doctor Bastalú, però que ens hi posem i ens hi posem d'acord. Moltes gràcies. Dels premis i mostrarem les fotografies dels finalistes. La primera fotografia, Oleguer Urés. Xavi Cullell. Adrià Corella. Agustí Descàrrega. L'escola Garbí Pere Vergés recull el diploma Joan Joan. Susana Ginesta. Sergio López. Xavier Mateu. Ana Mansió. Jani Pérez. Verónica Pérez.
Toni Ramos. I Mariona Rifà. Director, senyor director de l'ACA, honorable consellera d'Agricultura, degana del Col·legi de Periodistes, secretària de Medi Ambient, directora de Qualitat Ambiental, gerent de l'ACA, diputats, alcaldes, regidors, senyores, senyors, sobretot guardonats, gràcies per participar en aquesta iniciativa. El director de l'ACA abans ho ha explicat molt bé. L'aigua no només té aquest element de racionalitat, sinó que té un element emocional molt significatiu, molt important, molt destacable. I amb aquest concurs el que hem intentat és posar en valor aquesta idea, que això que plantejava el director de l'ACA, una imatge és molt potent a l'hora de traslladar un determinat missatge i a l'hora també de fer feina, aquesta feina de conscienciació per part de la gent. Jo vull fer també dos agraïments abans de poder compartir amb vostès algunes reflexions. El fet que avui hagi vingut l'honorable consellera d'Agricultura en aquest acte, organitzat per l'Agència Catalana de l'Aigua, de la mà del Departament de Territori i Sostenibilitat, doncs és molt significatiu de quin és el capteniment, la voluntat d'aquest govern. Ella em comentava, abans de començar, que avui s'ha reunit amb regants i demà es continuarà reunint amb regants. De fet, tot allò que fa el govern són expressions diferents en relació amb un mateix bé que és fonamental, que és l'aigua. Hi ha algú que pretén confrontar els usos de l'aigua en aquest país. I nosaltres el que diem és que amb una gestió que sigui intel·ligent, que sigui avançada i que respongui en aquesta concepció científica, que és el segon agraïment que volia fer al doctor Barceló, quin honor d'haver-lo tingut avui aquí a reflexionar a l'entorn de l'aigua. Fixin-se que la primera llei que ha presentat aquest govern, que ha presentat el govern del president Puigdemont, va ser la llei del canvi climàtic. I en el govern vam decidir que aquesta fos justament la primera llei. Vam voler ensenyar unes credencials concretes en el món i també a l'interior del país. Faré una terminologia poc científica, però això no és cap broma. Tal com ha explicat el doctor Barceló, el canvi climàtic ja té unes conseqüències immediates avui, directes, que afecten la quotidianitat de la gent i la quotidianitat del nostre, directament al nostre entorn. Quan parlem dels regants, estem parlant d'un impacte molt significatiu d'això que és el canvi climàtic. I per tant, nosaltres hem de dur a terme accions per tal d'evitar, revertir i també adaptar-nos-hi amb la mesura del possible. Això és el que hem volgut plantejar. Jo durant aquestes últimes 48 hores, han sigut molt intenses, fa 48 hores també érem aquí. Érem aquí uns quants. Érem commemorant el Dia Meteorològic Mundial, que no Dia Mundial de la Meteorologia, això ho vaig descobrir. Relativament poc em van corregir, vaig haver de canviar el tuit. També hi anàvem molt vinculat a això. I una de les persones que va intervenir en aquella taula rodona, el que insistia és que el Servei Meteorològic de Catalunya, que és excel·lent des d'aquesta perspectiva, havia d'incorporar el factor climàtic. Havíem de ser capaços no només de plantejar la meteorologia com una previsió a curt i a mitjà termini, sinó aquesta visió més de fons. I Catalunya, en un determinat moment,
i en l'època de la Mancomunitat, de l'època de Prat de la Riba, va entendre que per ser un país excel·lent, que dotés serveis excel·lents a la seva ciutadania, havia de tenir les millors eines. Va ser quan vam ser pioners creant un servei meteorològic que en aquests moments continua sent una de les eines més valuoses que tenim a l'abast per poder, diguem-ne, ser efectius en tota aquesta estratègia de combat del canvi climàtic. Ell mateix vaig tenir la possibilitat també de presidir el Consell Rector de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. També és una altra eina excel·lent de país, extraordinària de país. I si som capaços de conèixer bé com és la geologia, bé com és, diguem-ne, la geofísica, la geodèsia del país, serem capaços també de donar bones respostes. Aquí també el nostre país ha tingut aquesta capacitat d'anticipació, d'avançar-nos, parèntesi. Explicava, això ho he compartit avui amb empresaris de la construcció d'obra pública, que la cartografia que s'està fent en aquests moments a Aràbia Saudita l'està fent l'Institut Cartogràfic de Catalunya. També és una altra expressió que un país aparentment modest com el nostre, quan aposta per l'excel·lència, té una capacitat extraordinària de transformació i d'influir en el nostre entorn. I avui celebrem el Dia Mundial de l'Aigua de la mà de l'Agència Catalana de l'Aigua. Una altra dada. Aquest mes de març, ara fa 25 anys, es va crear el Departament de Medi Ambient de la Generalitat de Catalunya, del qual n'és continuador aquest Departament de Territori i Sostenibilitat. De fet, som un Departament de Medi Ambient ampliat. M'agrada explicar que el Departament de Territori i Sostenibilitat és justament això, un Departament de Medi Ambient ampliat. Es va fer de la mà d'un personatge excepcional, d'un personatge que els últims dies he volgut també posar molt en valor. Clar, parlava dels humanaus, o de les donotes, per entendre'ns, que són aquests personatges excepcionals que tenen una capacitat d'avançar-se al seu temps. En el nostre cas va ser Albert Vilalta, el primer conseller de Medi Ambient, que va ser capaç de posar les bases, d'incorporar conceptes que en aquests moments són fonamentals per haver arribat on som. Abans el director de l'ACA ha explicat exactament el que ha estat capaç de fer aquest país. Des d'un punt de vista de sanejament, des d'un punt de vista d'abastament d'aquest recurs tan important. I aquell Departament de Medi Ambient, de la mà d'Albert Vilalta, de la mà del seu equip, gent de la Junta de Sanejament, ara Agència Catalana de l'Aigua, d'aquells que van poder tenir el goig de participar-hi, que aquell canvi d'aproximació en relació a l'aigua, de passar de considerar l'aigua com un simple recurs per satisfer un balanç d'oferta i de demanda, a l'aigua com a element absolutament cabdal i indissociable del medi ambient, dels hàbitats, de la natura, de l'entorn que ens permet viure en unes condicions raonables de benestar i de progrés. El director de l'ACA abans em comentava, em deia, titular, jo sempre em dic que és el poeta de l'aigua. Diu, l'aigua més cara és la que no es té. L'aigua més cara és la que no es té. I nosaltres, diguem-ne, tenim un recurs, que és un recurs que és limitat, i com a país ens hem conjurat a gestionar-lo de la manera més adequada possible. I hem fet molt bons deures, i hem fet molt bona feina durant aquests 25, durant aquests 30, durant aquests últims 40 anys. Hem incrementat la garantia de subministrament de l'aigua en un 30% i hem doblat en 15 anys el nombre de depuradores d'aigües residuals existents. L'altre dia vaig tenir una visita a l'Agència Catalana de l'Aigua, aquí a la 5a o 6a fila, hi ha tot l'equip directiu de l'ACA que fan possible aquest miracle diari, quotidià. Ara estem a punt d'inaugurar la depuradora número 500 en aquest país. Això és molt important. Podem garantir el sanejament del 96,4% de la població de Catalunya. I això no s'improvisa. Això és una aposta estratègica de llarg abast. I abans, la degana del Col·legi de Periodistes ho ha explicat molt bé. Estem guanyant la batalla de l'estalvi. Estem guanyant la batalla de l'estalvi. N'hem après, i n'hem après molt, de les contingències i els patiments que hem tingut, i especialment
dels episodis de sequera. Director de l'ACA ho explicava d'una manera molt gràfica, l'estalvi que hem estat capaços d'incorporar dins la mentalitat de la gent. Saben que tots plegats col·laborem d'una manera molt directa en el sosteniment d'aquest entorn i en la gestió sostenible de l'aigua a través del cànon de l'aigua. Saben que el cànon de l'aigua, que paguem el conjunt de ciutadans, té diversos trams. Fixin-se. A finals del 2010 i a principis de l'11, el 65% de la població catalana estava dins el primer tram del cànon de l'aigua, que és el tram més bàsic, que és el de menys consum. Actualment, passats 4 anys, podem dir que el 80% de la població catalana ja està dins d'aquest primer tram. I per tant, hem estat capaços de transformar, de canviar a fons la mentalitat de la gent. Hem guanyat provisionalment aquesta batalla. Provisionalment, però no ens podem relaxar i hem d'anar més endavant. Per última reflexió, en el món de l'aigua hi ha un binomi que és cabdal i que és el que ens ensenya sempre la gent vinculada a l'Agència Catalana de l'Aigua, que és menys és més. Menys aigua contaminada o consumida és més disponibilitat, més garantia d'aigua, més cabals pels rius, més nivells pels aqüífers, més qualitat pels ecosistemes hídrics, més i de les espècies que en depenen. És bàsicament el relat final que feia el doctor Barceló. És bàsicament això. I per tant, el que els volia traslladar és que aquest compromís del govern de Catalunya a l'hora de gestionar adequadament aquest bé, un dret social, que és l'aigua, és un compromís innegociable, és un compromís insubornable. Per tant, acabo tal com començava, amb aquests agraïments a les persones que han volgut col·laborar d'una manera modesta però participant d'aquest concurs, o podríem dir, un concurs no competitiu, si aquest concepte m'ha agradat. Gràcies a la consellera una altra vegada per avui ser aquí, és molt important, molt rellevant, molt important, i gràcies a aquells que des dels diversos àmbits, des de l'àmbit acadèmic, des de l'administració pública, des de les diverses associacions, des del món de l'empresa, o simplement des d'una concepció individual de ciutadà, ciutadana compromès, fan que avui estiguem en condicions de deixar els nostres fills un país millor. Quan parlem del Departament de Territori i Sostenibilitat, de Sostenibilitat i Territori, sovint hem d'anar a la base dels conceptes. Vaig treballar 3 anys a la Junta de Residus. Recordo que la primera pregunta és: i això del desenvolupament sostenible què és? I acabarem aquesta cita. És simplement una definició, però una definició que té una vigència frapant, extraordinària. Desenvolupament sostenible és estendre la qualitat de vida a les generacions presents sense hipotecar la de les generacions futures. Això és el desenvolupament sostenible. Hi ha un país, Catalunya, compromès amb aquest concepte, compromès amb la gent, compromès amb el planeta. Moltíssimes gràcies. Gracias.